És tot un honor i un plaer estar amb tots vosaltres. Fa més de 20 anys que doneu voltes aquí a la xarxa Òmnia. Hi ha molts amics, estic reconeguent cares. Em fa molta il·lusió poder-vos acompanyar. Vinc amb la intenció de fer-vos un petit homenatge o reconeixement aquests 20 i pico anys de feina que heu fet, per posar-la en valor i per parlar de la següent onada que vindrà. Ho dic perquè amb això del digital, a vegades caiem amb la trampa de creure que tot és molt vertiginós i que tot és molt immediat i que tot és molt tagatagatagatà, i com si tot fossin finestres de més o menys 2 anys endavant, i tinc l'absolut convenciment de que això que afecta, això que en diem digital, és molt més estructural del que ens pensem i que el ritme és molt més, anava a dir lent, que és injust, però ja veureu com ens entendrem, el ritme és molt més profund del que ens imaginem, i que al final són etapes que duren 10 o 15 anys. I que si són etapes que duren 10 o 15 anys, té tot el sentit el tipus de feina que feu i el tipus de feina que ens queda per fer. En canvi, si comprem el marc mental de que les coses són molt ràpides i molt vertiginoses i molt accelerades, és com si te handicapa de, i ara jo què foto aquí, si tot és tan ràpid, no ho puc atrapar. La xarxa Òmnia, si anem a la vostra web, diu accés a les noves tecnologies. Poc anem pa bé. Què és tecnologia? A què li diem tecnologia? La paraula tecnologia la fem servir per referir-nos a una cosa posterior al nostre naixement. Per exemple, jo porto ulleres. Gràcies a portar ulleres us veig millor, clarament és una tecnologia, la faig servir, amplia les meves capacitats i em permet desenvolupar-me. Però jo no dic mai a casa, ui, la tecnologia aquesta m'està quedant una miqueta, vaig a la botiga de tecnologia que em posin una tecnologia nova. No, la paraula tecnologia la fem servir per coses posteriors al nostre naixement. Quan tu ja les tens molt incorporades, com és això, deixes de dir-los tecnologia. Per tant, si tecnologia és posterior al teu naixement, noves tecnologies és que no ho pilles. Quan tu dius noves tecnologies, dius no només és nou, sinó que a més a més no ho acabo d'entendre. Jo crec que 20 i pico anys després no estem parlant de noves tecnologies, estem parlant d'incorporar-nos a la societat, estem parlant de poder treballar amb normalitat, estem parlant d'exercir drets. No té res a veure amb les tecnologies. Estem parlant d'incorporar-nos a la societat digital, si voleu, però no és un repte tecnològic. Llavors, per poder posar context, hi ha un exercici que m'agrada molt fer i que si algú ja me l'avisa us demano disculpes, prometo anar ràpid, que és posar en valor d'on venim, prendre perspectiva i prendre context i a partir d'aquí tirar endavant. Per poder fer aquest exercici, començo amb els anys 80 i tiro cap aquí. La xarxa Òmnia neix a la transició del segle XX, més o menys, no? Neix per aquí. Naig una miqueta més enrere. Val? Jo sóc del 66, tinc 56 anys. Aquest any en faré 57. Cadascú faci els seus números, els anys que té, i ara ja anem a jugar amb igualtat de condicions. Als anys 80 entro a treballar al Centre de Càlcul de l'Autònoma. Se m'ha mogut una miqueta, això. És igual, 80 mainframe, 90 PC, 2000 internet, 2010 mòbils i me falta una cosa aquí, és igual, ara ho veureu. Als anys 80, això que en diem informàtica, això que en diem tecnologia, als anys 80 era un tema de mainframes. Eren ordinadors que ocupaven una pista de tennis. Jo vaig entrar a treballar a l'Autònoma i a l'Autònoma teníem VAX UBMS, IBM 3090, PDP 11, eren uns maquinorros enormes que ocupaven, el que et deia, tota una habitació. Els gestionaven uns éssers mitològics amb bata blanca que es deien informàtics. La gent els tractava de vostè i amb veneració. Ara estan subcontractats amb un sòtano tots, però en aquella època feien el que volien. I aquella informàtica corporativa marcava una manera d'entendre la digitalització i les organitzacions. Ordinador central, administrat per un ésser mitològic, i la resta érem usuaris que des d'un terminal fèiem el que podíem. Aquí veig gent jove, no sap de què els estic parlant, però és igual, és una miqueta de revival això. Als anys 90, perdoneu el decalatge, als anys 90 arriben els PCs.
El primer IBM PC és l'any 83, 84. Si abans no arriba aquí, estem als anys 90. Que aixequi la mà qui no sap què és Word Perfect. Ho veieu? Estan entre nosaltres. És molt impressionant, saps? Hi ha tota una generació... Hola, joves. La gent de la nostra quinta, Word Perfect és... Què dir-vos ara? Ho tenim en el currículum. En el nostre currículum posa... Vaig fer un curs de 100 hores a Word Perfect. Després, en el cafè, compartim i us expliquem el que és Word Perfect. Ara no hi penso entrar. Val? La gent de la meva generació té una atròfia a tota una zona del cervell fruit d'aquesta època. Penseu que tots nosaltres vàrem estar 10 anys fent servir PCs sense internet. Sabeu què vol dir això, eh? Que, per exemple, jo als 90 ja tenia 30 i pico anys. Això vol dir que dels 30 als 40 jo vaig estar 10 anys fent servir PCs sense internet. Això vol dir que la paraula col·laborar i compartir per mi és teòrica. Per mi, durant 10 anys, dels 30 als 40, la frase la informació és poder la vàrem desenvolupar nosaltres. Perquè la informació és poder perquè només la tinc jo. Està en el meu disc dur del meu ordinador, és el meu document del meu disc dur del meu ordinador. Llavors, compartir era copiar el meu document del meu disc dur del meu ordinador físicament en un disquet, i la paraula col·laborar i compartir era presencial, perquè era el disquet, jo m'acostava a algú i li donava. Llavors, aquell algú rebia el meu disquet amb el meu document i el molt malparit obria el document, el modificava, i ja teníem dues versions del punyetero document. Per tant, això era fomentar el caos i la millor que podia fer era no donar el document per evitar malius. Llavors, era el meu 10 anys així. Clar, hem sortit com hem sortit i ara ocupem posicions directives. Els que manem ens hem educat així. Sort. Després, amb el canvi de segle, any 2000, arriba internet. La primera vegada que un particular va poder accedir des d'un domicili privat a internet a Catalunya, arrodonint, estic a l'any 95. I a l'any 95 això només ho varen fer 4 friquis, perquè tenies que trucar a Telefònica, tenir un mòdem, configurar el config.sys i l'autoexecbat. Els que no sabíeu què era el Word Perfect, no us espanteu amb això de config.sys i autoexecbat. Internet, durant l'any 97-98, era una cosa terriblement lenta i ineficient. Les pàgines web eren de text pla sense imatges. El temps de descàrrega d'una foto era tan lamentable que la gent que feia webs no hi posava fotos. I si hi posaves fotos, tu estaves sentat davant de l'ordinador i la foto anava baixant, tiqui-tic, tiqui-tic. I era molt bo per estrenar. O sigui, tu anaves fent un avió, un barco, anaves jugant a deduir què és el que vindria, t'espavilava molt. L'accés a internet, tal com l'entenem avui, a casa vaig i em connecto a internet, ve amb el canvi de segle. I només estem al 2020. Per tant, no fa tant. El 2010 és la primera vegada que tenim telèfons mòbils tal com els entenem ara, superpijos, pantalla gran, tàctil, amb capacitats de vídeo. Abans d'això teníem Nokias que només servien per parlar per telèfon i jugar a la SERP. Tot l'altre no passava. Aquests telèfons, el primer telèfon d'aquestes característiques que va sortir al mercat va ser iPhone. Si aneu a una botiga a comprar un iPhone, us vendran un iPhone 14. 2023 menys 14, 2009. I el primer iPhone no el vau tenir. Jo tinc un amic que estava als Estats Units i va venir i em portava un i me'l va deixar tocar. Bueno, va, el vas tocar, però no el vas tenir. El primer telèfon d'aquestes característiques és 2010 i només estem al 2020. I si aneu al 2020, que és el tros que se m'ha mogut, us demano disculpes, i sortiria fot a sota, ara ja parlaríem de sensors. Parlaríem de la Rumba, que està connectada a internet. Val? Quina és la seqüència?
Els 80, la informàtica és corporativa. Els 90, la porto a casa. El 2000, la connecto a internet. El 2010, me la poso a la butxaca. I el 2020, començo a connectar andròmines. 40 anys. Dius, tot va molt ràpid. Home, si vols que anem més a poc, he tardat 40 anys a tenir una tecnologia capaç de connectar l'aspiradora, de connectar la tele, de connectar el que sigui. Aquests 40 anys anteriors anava desplegant. Això no podia anar més de pressa perquè la infraestructura no era l'adequada. Segueixo molt decalat aquest, eh? Als anys 80 no hi havia protocols estàndard de telecomunicacions per fer trucades telefòniques mòbils. Als anys 80, recordeu les pel·lis del Vietnam, que hi ha un soldat que porta una motxilla molt grossa amb una antena molt llarga i que el que mana li diu, vine, i li agafa l'auricular, bombardegeu a les coordenades, no sé quina, això, que fan? Allò era telefonia mòbil, però no estava a l'abast de tothom. Jo em vaig criar a Figueres, a la gairebé frontera amb França. Si jo hagués tingut un telèfon d'aquests i hagués fet una trucada telefònica i m'hagués mogut, al creuar la frontera la trucada s'hagués tallat perquè els protocols de telecomunicacions francesos no eren compatibles amb els protocols de telecomunicacions espanyols. Als anys 80, un grup de recerca franco-alemany, no nord-americà, franco-alemany, es posa a treballar en la creació d'un estàndard de telefonia mòbil. Protocols estàndards per la telefonia mòbil. Es diuen grup especial mòbil, en francès, ara diríem grup special mobile, però era francès, grup especial mòbil, tarden 10 anys. Al cap de 10 anys tenen tot l'aparato, tot el patracol de protocols necessaris per poder fer trucades mòbils amb itinerància. Les diferents companyies telefòniques comencen a adoptar aquest estàndard. Telefònica l'abraça, Orange l'abraça, Vodafone l'abraça, Deutsche Telekom l'abraça, i les empreses que van abraçant aquest protocol se van adherint a l'associació d'empreses que fan servir el protocol. L'associació d'empreses que fan servir el protocol GSM. La GSM Associació, la GSMA, els organitzadors del Mobile World Congress. Què és el Mobile World Congress? La reunió anual dels que fan servir el mateix estàndard. I de què parlen? De les seves coses, dels seus estàndards. Per què no ha vingut mai Google al GSMA, al Mobile World Congress? Perquè Google no fa servir l'estàndard GSMA. Google no és un operador de telecomunicacions. Per què no ha vingut mai Facebook? Perquè no és el tema. Són les empreses que fan servir una tecnologia compatible amb aquest estàndard. Aquest estàndard, des dels anys 90 fins aquí, ha anat evolucionant. Sí, han fet una segona versió, una tercera versió, una quarta versió, que es diuen 3G, 4G, 5G. Què és 5G? La versió 5 de l'estàndard GSM. Ho trobo preciós i no ens ho expliquen, això. No ho trobeu maco? Ho trobo de cultura general. Mobile World Congress, aquesta comença dilluns. Què serà? Doncs pues mira, la reunió és que fan un estàndard. Recordeu que ho tinc mogut, vull dir que aquesta línia m'hauria d'anar paral·lel amb aquesta, aquesta amb aquesta, i aquí en els 20 trobaries el 5G. Val? Això és... Val? Perdoneu-me, surt l'estàndard i en l'any 2000, quan internet arriba a les llars, me surt el 3G. Què és el 3G? No teníem iPhones, però teníem, ho recordeu, els joves, és igual, parlo amb els altres. Recordeu BlackBerry? Un que m'ha dit que no sabia el que era Word Perfect, ha dit que sí amb el de la BlackBerry. Anem ja, val? Les BlackBerries era, en el meu telèfon mòbil, a més de trucades, necessitaria una mínima capa de dades per poder gestionar correus. Correus. Recordeu la pantalla de la BlackBerry? No pretenc veure fotos. No pretenc veure vídeos. No, no, és texta. Una petita capa de dades per poder contestar mails. Tan sols això. Llavors, incorporar tràfic de dades a un protocol de veu és la gran aportació del 3G. Però després, en el 2010, anem fent aquesta tonteria, en el 2010 m'arriben els mòbils pijos d'Apple amb aquell pantallot i jo no vull veure una miqueta de texta, vull veure vídeos. I això és 4G. 4G és prou tràfic de dades com per poder gestionar multimèdia amb un dispositiu mòbil. Sense 4G no hi hauria Netflix. Sense 4G no hi hauria Spotify.
I què és 5G? Que és el que me sortiria aquí de 2020, m'hauria de sortir sensors i 5G. Què és 5G? Veu, jo estic feliçment casat, tenim dos fills, a casa som quatre. Això vol dir quatre mòbils, dos tablets, dos portàtils, un rellotge, una pulsera de no sé què, la tele, la rumba... No... Feu números. En una casa normal de quatre persones, feu números. Hi ha unes 25 coses connectades a internet. Calla que no siguin 30. Oh, exagerat. Fes números. Hi ha eines que ho fan. Quants objectes hi ha connectats a la meva wifi? Ets tu, eh? No és el veí. Són 25 coses. Llavors, si a casa meva hi ha 25 coses i al cap de setmana, quan venen família i amics, saltem a 30 i 35. Si a casa meva hi ha 25 coses connectades a internet i són 4 veïns en el replà, 25, 50, 75, 100, visc en un quart, 100, 200, 300, 400, tires carrer avall, 500, 1.000, 2.000... En un tros de carrer hi ha 3.000 coses connectades a internet i subiendo. Això no aguanta, necessito 5G. Si voleu, us foto el rotllo de la latència i aquestes històries. És igual, és un tema de que jo no podia tenir internet a la rumba abans perquè tot just li estava posant una miqueta de dades per poder despatxar correus. Per tant, les coses tenen el ritme que tenen. Això ha tingut un canvi amb les interfícies. Vosaltres que heu fet molta formació a usuaris de saber fer anar la màquina, al principi recordeu copy C2 puntos estrella punto estrella, el mateix, hi ha un sector que no sap de què parlem. Val? Després vam anar a interfícies gràfiques, després vam deixar les interfícies gràfiques per anar a interfícies del núvol, després vam deixar el núvol per anar a xarxes socials, i ara, si me sortís l'última línia, hi hauria sensors, 5G i tokens, que és la nova frontera de la nostra identitat. Després en parlem. Fixeu-vos que amb el canvi de segle, això MS-DOS era un llenguatge d'enginyers, aquí va haver-hi un intent de poesia que no va anar massa lluny, i després ja estem a la modernitat perquè tot va amb K. Links, likes, tokens, això ja és segle XXI. Val? Segle XXI va amb K, és una dada. Seguim. Internet, a la meva humil opinió, internet és un flux constant d'informació. Si tu modifiques la informació disponible, modifiques la manera de resoldre problemes. Si hi ha més informació, jo puc intentar resoldre-ho d'una altra manera. Si internet és un flux d'informació constant, què és el que ha passat? És que en el temps la informació disponible ha anat canviant la seva naturalesa. Al principi, en aquesta època així tan feixuga, la informació que hi havia a la xarxa només era de tipus corporatiu perquè només les grans organitzacions tenien aquestes infraestructures. Quan les infraestructures s'anaven socialitzant i es van popularitzant, internet es farceix, a part d'aquesta informació, d'un altre tipus d'informació, que és la informació generada per persones. La transformació que hi ha hagut en el sector dels restaurants i dels hotels és perquè ha aparegut informació de persones. Quan només hi havia informació de corporacions, els hotels tenien 4 o 5 estrelles. Però ara que ha aparegut informació de la gent, els hotels estan lluny o a prop, estan guarros o són simpàtics. I això és la diferència entre que aparegui informació corporativa o informació de persones. I ara aquí, la línia que em falta, que l'he perduda, aquí et diria objectes, sensors. L'actual internet es caracteritza per un flux constant d'informació corporativa, un flux constant d'informació de persones i un flux constant d'informació de sensors i objectes. La suma dels tres fluxes jo la puc combinar per intentar resoldre problemes. Jo puc detectar situacions de pobresa energètica perquè la gent m'ho diu o perquè tinc un sensor que mesura temperatures i m'ho diu. Llavors em canvia la manera d'intentar abordar les coses. Això ha tingut com a conseqüència, i vaig acabant amb aquesta història d'internet, ha tingut com a conseqüència que al principi, quan la informació només era corporativa, els usos eren per donar solucions corporatives. I la primera onada de la informàtica es va fer servir per posar informàtica a la comptabilitat, posar informàtica a la logística, posar informàtica a l'inventari del magatzem, posar informàtica a la gestió de nòmines, posar informàtica a el que els anglesos diuen back office,
els processos interns de les companyies. Tot es van posar tecnologia aquí. També les pimes. No hi ha cap pime que porti la comptabilitat a mà. Malgrat tots els problemes que tenim per digitalitzar una carnisseria, la comptabilitat es porta amb un ordinador. Amb l'any 2000, tota aquesta línia va aquí, val? En l'any 2000, més o menys, la xarxa comença a tenir tràfic ciutadà. Entre el 2000 i el 2010 és quan explota tot el tema de les xarxes socials i ens veiem obligats com a societat, a més d'endreçar processos de back office, a començar a endreçar processos de front office. Si fóssiu una empresa, venda, prevenda, postvenda, màrqueting comercial, però també atenció al client, gestió de queixes, gestió reputacional, gestió de la conversa. Si aquí estàvem endreçant comptabilitat i magatzem inventaris, aquí estàvem canviant. Per exemple, això va transformar profundament el negoci dels hotels i dels restaurants, el dels mitjans de comunicació, el de la política. Això ha tingut moltes conseqüències. I ara aquí baix, la línia que m'ha desaparegut, igual que aquí diria sensors, aquí diria dades. Quin és el tema ara? Què ets capaç de fer amb dades en temps real? En temps real, eh? Què és capaç de fer amb dades? No. Digue-li a la caixa, hauries de treballar amb dades. I et dirà, què penses que faig des de fa 30 anys? Gent treballant amb moltes dades n'hi ha hagut sempre. El que estem discutint ara és si som capaços de treballar amb dades en temps real. I ara, per fi, arribo a la que m'interessava avui, que és, i tot això, que és com ha evolucionat la tecnologia, com han evolucionat les organitzacions, les primeres tres claretes, la tecnologia, les segones dos, les organitzacions, l'última és societat. A la primera onada, aquesta dels 80s-90s, què és el que ens preocupava? Tothom tindrà accés a això? La gran bandera és l'accés, és quan naixeu vosaltres, amb un problema d'accés. Un PC costava 1 milió de pessetes. El canvi són 6.000 euros. A preu d'avui seria monstruosament car. Imagineu-vos com de car era l'any 90. Ostres, la gent, hi ha molta gent que no podrà accedir a aquestes eines. A més, resultava que per fer-la servir tenies que fer un curs de MS-DOS i de WordPerfect, que... Us recordeu? Perfecte. Alt F3, ver códigos ocultos. Jo en sabia molt de molt. El problema era l'accés. Accés a l'aparato i coneixements per poder-lo fer anar. I aquí naixeu la xarxa Òmnia, per resoldre aquest gap, aquesta necessitat. A partir de l'any 2000, quan la gent comença a pol·lular per la xarxa, apareix un segon problema, que és el de la participació, que aquí a la política també li ha fet molt de mal. Hem banalitzat la participació. Posar likes a una foto no és participar. Fer que una paraula sigui trending topic el dissabte no és participar. Si vols lluitar contra el càncer de mama, has de reivindicar pressupostos de recerca, no fer que sigui trending topic el dissabte. Crec que estem... aquí podria ser molt més ferotge i em portaré bé, però crec que aquesta tecnologia que ens hauria d'haver ofert mecanismes de participació molt potents ha aconseguit ridiculitzar la participació amb coses absurdes. Per tant, com a societat, tenim el repte de que tothom tingui accés, però també tenim el repte de vehicular mecanismes de participació com ens mereixem. I la tercera, que segueix desapareguda, aquí posaria... privacitat. En una època de fluxes constants de dades generades per objectes, que són el vostre rellotge, la pulsera que teniu al canell, etc., quina garantia tinc de la privacitat d'aquesta informació? Qui té les meves dades? Qui les fa servir? Per què les fa servir? És la tercera frontera social que tenim. Teníem una primera frontera social que és tothom té accés, la segona és tenim mecanismes de participació i la tercera és què passa amb la meva informació, qui la té i per què la vol. Són les tres onades que ens hem tingut. Va bé situar-nos. Pel meu humil gust, si volem defensar els drets de les persones respecte a la societat digital, no és només un tema d'accés. Perquè jo ara ja tinc les tres agendes en paral·lel.
I amb tota la humilitat m'atreveixo a opinar. Si la xarxa Òmnia es focalitza només en la frontera dels anys 90, jo que me n'alegro, però què passa amb el problema que tinc en el 2000 i què passa amb el problema que tinc el 2020? Llavors, jo com a ciutadà tinc un conjunt de problemes i d'oportunitats, però aquí estem parlant dels problemes, conseqüència d'aquest desplegament de la tecnologia. Què està passant ara mateix? El que està passant ara mateix, i faré referència a l'exemple que posava el conseller amb la seva obertura, el problema que està passant ara mateix és que la gent tenim l'expectativa de ser atesos en temps real. Des que hi ha aquesta màquina, la gent tenim l'expectativa de jo faig una interacció i vull una resposta. Fa no gaire, 10 anys, quan jo volia anar amb la meva dona a un hotel a fer un cap de setmana a l'OCU, jo triava l'hotel, enviava un mail a les 8 del vespre, me'l contestaven l'endemà a les 8 i em semblava un servei excel·lent. I jo li deia, carinyo, que bé que estarem. Vaig enviar un mail ahir vespre i aquest matí a primera hora ja m'havien contestat. Ai, sí, sí, que bé, que macos. I pensava, excel·lent, 12 hores a temps de resposta, un servei excel·lent. Ara, quan diem el mateix, què, fem una escapadeta i vinga, va. I premo en el dit a reservar, mentre l'aixeco, vull que em digui, ok, si no, torno a fer. I faig fent així. Si no me contesta en 5 segons, faig... I 5 segons després dic, quina merda és aquesta, que no funciona. I si em diu ok, no em quedo tranquil i em poso a mirar el mail, perquè espero que arribi el mail de confirmació. I si l'app m'ha dit ok, però no entra el mail de confirmació, penso, que raro. Fa 3 minuts i no he rebut el mail de confirmació. I si passa 5 i no l'has rebut, truques. Perquè em dius, perdoneu, és que crec que he fet una reserva, però no estic segur, perquè han passat 5 minuts. Abans eren 12 hores, això és excel·lent, ara són 5 minuts i penso que ja no va. Cada vegada que interaccioneu amb un ciutadà, més igual al seu nivell de coneixements, més igual al seu nivell de formació, més igual al seu nivell adquisitiu, cada vegada que interactuem amb un ciutadà i la resposta tarda més de 5 minuts, la sensació és que no funciona. La sensació és que no funciona. I amb això som tots una miqueta Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Quan sóc usuari, exigeixo el temps de resposta immediat, però quan sóc el proveïdor del servei, dic, home, no, és que no es pot, és molt difícil. Però oblideu-vos, poseu-vos a les sabates de l'usuari, no s'entén i cada cop s'entendrà menys. Segona, la gent sap que els cotxes condueixen sols. Què vol dir que els cotxes condueixen sols? Vol dir que no només entenem que aquesta tecnologia actual pren decisions en temps real, aquest cotxe ara girarà a mà esquerra, sinó que a més creiem que el normal és que pren decisions en temps real perquè fa servir informació en temps real. Aquest cotxe ara girarà a mà esquerra perquè sap que el semàfor està vermell. No és que en general els semàfors acostumen a estar vermells. No, no, aquest semàfor està vermell, per això jo giro a l'esquerra. Per tant, no només espero una resposta en temps real, espero una resposta en temps real basada en la meva dada en temps real, basada en el que t'acabo de dir. No amb el que tu t'imagines que em passa, no, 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 amb el que m'està passant. Què és una dada en temps real? Qualsevol cosa, el quantitatiu s'està tornant al revés, el qualitatiu s'està tornant quantitatiu, i això fa por. I per això hem parlat de la frontera de quins són els nostres drets, la privacitat, etc etc. Això fa por, però... ho explico després. Estem deixant una internet d'opinions per anar a una internet de dades. Els últims 10 anys ha sigut molt important conèixer l'opinió de la gent. Jo no opino de si això està bé o malament, només us dic que això s'està acabant, res s'acaba del tot, ja m'enteneu, no és el carril central, ja no l'ocupa la gestió de l'opinió, el carril central l'ocupa la gestió de la dada. Netflix no us ha preguntat mai la vostra opinió de res i li importa un carajo.
Quan acabeu de mirar una pel·li, Netflix no comença, què, la pel·li? Com ha anat? Com has vist això de la pel·li? T'ha agradat? No us ho ha preguntat mai. Ho infereix per dades. I Netflix evita tenir converses amb vosaltres. Perquè si ara Netflix us preguntés, què, la pel·li? T'ha agradat? Tots nosaltres, la majoria, contestaríem, la pel·li sí, però això que esteu fent dels passwords que no es puguin compartir i el preu de la quota i tal, llavors se li lia de cop, la conversa se li lia. Llavors, Netflix no vol converses amb vosaltres, perquè tenir converses és un liu. És un liu. Llavors, fixeu-vos, la majoria de les indústries estan abandonant la conversa per anar cap a la dada. Anem a una internet de dades. No estic dient que m'agradi, no estic dient que ho trobi bé. Explico el que passa. Llavors, estem anant a una internet de dades. Què vol dir anar a una internet de dades? Fixeu-vos, els últims 8.500 anys, l'ús sociosanitari ha funcionat així. No em trobo bé, trucaré al metge. Soc jo el que no es troba bé, soc jo el que va al metge i a partir d'aquí els serveis mèdics del meu país es posen al meu servei. Però si jo no hi hagués anat al metge, els serveis mèdics del meu país no m'haguessin pogut ajudar, per molt que haguessin volgut. Per tant, soc jo que he de dir, tinc febre, no em trobo gaire bé, i a partir de que vaig i ho dic, el sistema em comença a fer radiografies, anàlisis de sang, visites, me programa una intervenció quirúrgica, jo què sé, el que faci falta, però jo hi vaig. Anem cap a un altre model, que és, m'ha trucat el metge, diu que no em trobaré bé. La frase aquesta provoca dues reaccions. La primera és, que divertit, avui sopant ho explicaré a casa. I la segona és, amb mi ni de conya, perquè la meva privacitat i tal. Perquè sou gent sana, us trobeu bé. Si estiguéssiu una miqueta fotudets, us prometo que això d'aquí sota, m'ha trucat el metge, diu que no em trobaré bé, tots nosaltres, molt aviat, ho exigirem. Quants coneixeu a una persona diabètica que porta el parche aquell aquí al braç i que de tant en tant fa així i mira, coneixeu gent? Miren i diuen, ui, avui sense postres. O fan així i diuen, doble de postres. Depèn de la dada. Estem a un mil·límetre de que no hagin de fer això, sinó que senzillament soni una alarma si hi ha un problema de baixada de sucre. I estem a 2 mil·límetres de que em truqui el metge i em digui, digui'm, sí, Genís, sí, mira, sóc el teu metge, aquesta setmana has tingut 3 baixades de sucre, això no pot ser, i sempre les tens a l'hora de dinar. Què tens, el costum de dinar fora? T'has de vigilar una miqueta. I jo, no, de veritat que em porto bé, que no, tio. Que la dada em diu que estàs fent el burro, i això no pot ser. I de cop i volta estic en un servei proactiu basat en dades. Això que és que passarà segur, si voleu després amb les preguntes ho discutim, és la confirmació de que totes les indústries que conec, totes van cap a serveis proactius, massivament personalitzats, basats en dades en temps real. Totes. Fixeu-vos, és la primera vegada a la història que podem escriure massiu i personalitzat a la mateixa frase. Fins ara massiu era industrial i personalitzat era artesanal. I vaig a la referència que feia el conseller abans dels ajuts, etc. Mireu, tots els que estem aquí hem rebut l'esborrany de la declaració de la renda, que és un clar exercici de massivament personalitzat. Jo he rebut l'esborrany de la declaració de la renda i sempre que el reps hi ha un moment de... Ostres, no us ha passat? Jo cada any el rebo i penso... Ho saben tot, eh? Mira, sí, és veritat. Jo que vaig fer que em van pagar 400 euros. Sí, està aquí. Tot. Està tot allà. I em diu, te surt a pagar 1.437 euros amb 15. Tu, ostres, molt precís això, eh? Està molt personalitzat. La rebem tots. Després diuen, jo soc autònom. Després diuen, convocatòria d'ajuts pels autònoms. Jo dic, ah, aquest soc jo. I vaig a demanar l'ajut i em diuen qui ets, de què treballes, quan guanyes. Dic, no ho entenc, però si fa un moment ho sabies tot. Si per cobrar-me és un servei proactiu, massivament personalitzat, basat en dades en temps real. Però per prestar-me un ajut és un servei que no és proactiu, bueno, no és un servei, no és proactiu, no és massiu, no està personalitzat i no es basa en dades en temps real. I vaig dir, epa, no pot ser, aquí m'esteu fent la pirula.
Si tu ets capaç de prestar-me un servei proactiu, massivament personalitzat, basat en dades en temps real per cobrar-me, a mi m'hauries d'enviar una comunicació dient com que tens dret a aquest ajut, digue'm on vols que te l'ingressem. Diu, ajuts pels que hi neix un nen. I diu, l'has de demanar. Que no ho saps, que he tingut, de veritat que no ho saps, que he tingut un nen, però si ha nascut al CatSalut. Diu, no, ostres, envia'm un mail, diguem-me, el vols l'ajut? Perquè igual no el vull. El vols l'ajut? Però que no em diguis res i et quedes a casa dient, si volen algú, ja m'ho demanaran. Comença a ser mal servei. I comença a ser deslleial. Això que us estic dient és l'agenda dels propers 10 anys. No és l'agenda de demà. Per demà no puc. Però els propers 10 anys o fem això o cremem edificis. Perquè jo rebo la declaració de la renda cada any a casa, diguem-me, nano, hem de fer números, no? Sí? M'he desfogat una miqueta aquí. Fixeu-vos, això que està passant és més global del que ens pensem. Donald Trump va entrar a la presidència dels Estats Units ara fa uns 6 anys. Biden porta un parell, no, ara? Trump va fer només una legislatura, doncs Trump va estar 6 anys. Estem al 2023, doncs aquesta foto deu ser del 2016-2017. El 2016-2017, una de les primeres coses que va fer Trump a l'accedir a la presidència va fer reunir-se amb tots els prohoms i alguna prodon de la tecnologia als Estats Units. Aquesta foto, veieu aquí, aquesta senyora és la responsable d'Oracle, aquest és el d'Apple, aquest és un mafiós molt perillós, aquest és el de Google, aquest és el d'Amazon, que sempre m'agrada comentar que no es pot tenir tot. Justícia divina. I aquí davant, sentats, hi havia l'Elon Musk i tots aquests. Val? Una reunió perillosa. Vale. En aquesta reunió, la indústria li va dir al seu president, hola president, estem anant cap a serveis proactius massivament personalitzats basats en dades en temps real. Jo estic segur que em van citar. Hi ha un català que diu, i ells, ah, que interessant, interesting. I llavors, com que no ho entenia, li van dir, estem abandonant un internet d'opinions per anar cap a un internet de dades, i és en base a aquestes dades que hem de gestionar els nous serveis de la nova economia del nostre país. Oh, interesting. What do you need? Què necessites per fer? Per què necessiteu, col·legues? Què necessiteu per fer una nova economia basada en dades? I li van dir, bueno, necessitem d'entrada una infraestructura. Fa 6 anys, eh? Si no despleguem xarxes 5G, no podrem tenir tot aquest teixit de sensors que alimentaran la informació necessària per tota una capa de serveis. Per tant, next step, desplegar 5G. I el Trump, ah, wonderful. I com ho penseu fer, això? I van dir, mira, la millor tecnologia del món, qualitat-preu, per desplegar 5G és Huawei. I el Trump diu, ah, sí, ni de conya. Per sobre del meu cadàver. Prohibit fer servir Huawei. Per què? La infraestructura crítica de l'economia del meu país no serà de l'enemic. Si tot això depèn de tenir dades, el tràfic de les dades no dependrà dels xinos. Però si són bona gent, que no. Llavors, la indústria li va dir al president, si fas això, ens ho retrasses tot 2 o 3 anys. Heu notat que el 5G... Ens ho retrasses tot 2 o 3 anys i ens ho encareixes. I Trump va dir, no us ho retrasso 2 o 3 anys, us ho aturo 2 o 3 anys fins que espavileu. Feu el favor de començar a desplegar les vostres pròpies infraestructures. Xina va contestar dient, oh, me too. Mireu, Xina prohibeix a totes les entitats governamentals fer servir tecnologia nord-americana. Entitats governamentals a Xina igual a tot. Si tu treballes pel govern a Xina, no pots fer servir iPhone, no pots fer servir Microsoft, no pots fer servir Word, no pots fer servir Teams, no pots fer servir un ordinador Dell, no pots fer servir una pantalla, etc. És molt heavy, eh? Mireu la data, eh? Desembre del 19. Febrer del 20, un mes després ens tancaven per confinament.
Estats Units, mireu el llenguatge, Estats Units exigeix que Europa es posi del seu costat en la guerra que té amb Xina. Guerra, eh? El País. No és una notícia que he trobat amb uns friquis, etc. Aquesta notícia és de març del 22, ara fa un any, encara no. El govern espanyol fa un decreto ley, sabeu que ara ho fan tot per decreto, en què diu que totes les operadores de telecos que hi ha al país han de declarar marca, model i fabricant de les seves infraestructures de telecomunicacions. I si el govern considera que alguna d'aquestes infraestructures és de risc, la teleco ha d'assumir el cost i substituir aquell equip en menys de 2 anys. I d'això ja fa un any. Què és una tecnologia de risc, segons el govern espanyol? Que sea de los chinos. Canadà ha fet el mateix, França ha fet el mateix. Estem en un procés, això ja és... Dell ja diu que s'ha acabat fer servir el tema dels xips. El món s'està partint en 2 tecnologies. O és els xinos o és els americans. I en el fons hi ha un model, hi ha un debat de model, hi ha una proposta que neix aquí, que és que si anem a una economia de dades, la tutela de la dada li correspon a l'Estat, i aquí hi ha una altra lògica, que és que si hi ha una economia de dades, la tutela de la dada li correspon al... Perdoneu, ho he fet al revés. La tutela de la dada li correspon al mercat i aquí la tutela de la dada li correspon a l'Estat. Són igual de barrancs. Culturalment, per a un xinès, és molt incomprensible que la tutela de la dada sigui del mercat. Culturalment, per a un americà, que la tutela de la dada sigui de l'Estat és molt, molt raro. Aquí nosaltres tenim la teoria de que la tutela de la dada li correspon al ciutadà, perquè nosaltres som guais. Només hi ha un petit problema, que aquests tenen una idea i diu que això correspon al mercat i tenen empreses amb 1.000 milions de clients, aquests diuen que li correspon a l'Estat i és un Estat que administra 1.000 milions de ciutadans i nosaltres tenim una teoria sobre aquest tema i la defensem amb 1.000 milions de papers i articles sobre el tema. Però no podem acabar de traccionar-ho perquè ni tenim ni podem incidir directament amb la població, perquè Europa és un concepte fragmentat, tenim deslleialtat fiscal, no paguen els impostos aquí sinó a Irlanda, i és legal, que és per... Abans, ja és el segon cop que dic, hauríem de cremar algun edifici aviat? Per tant, el món es debat entre 3 models, una proposta pragmàtica, una proposta política, una proposta teòrica. És la primera vegada en els últims 2.000 anys que Europa no lidera el disseny del sistema operatiu del món. Som els pares de la democràcia, som els pares de la república, però no sé si serem els pares de lo digital, com a model polític. Com a model polític. Tinc una teoria de com resoldre això. Soc europeu, faig teories. Val? Després de les preguntes, si voleu. Vale? Fixeu-vos en una cosa molt sutil que està passant. Mireu, aquesta notícia és del 2016, veieu aquí baix que ho he posat, aquí a l'angle, 2016. El 2016 va haver-hi uns imbècils, hi havia una reunió a San Bernardino, a Califòrnia, hi havia un dinar d'empresa, una empresa pública, per cert, hi havia un dinar d'empresa i hi havia 200 o 300 persones fent una barbacoa, menjant a no sé on. I va aparèixer un cotxe, que no sé quin problema tenien, amb gent a dintre, que es va ametrallar, es va liar a tiros amb aquella gent. I quan el cotxe va marxar, va deixar, no recordo, 14 o 15 morts i 30 o 40 ferits. Un desastre, un desastre. El cotxe va donar la fugida i la policia va tardar una miqueta a reaccionar, perquè no... Però si això va passar al migdia... Cap al final de la tarda tenien el cotxe dels terroristes arraconat amb un control de carretera no sé on, es lien a tiros els del cotxe amb la poli i els del cotxe acaben morts. I quan els de la poli accedeixen a l'interior del cotxe, troben 2 persones mortes dintre del cotxe i diuen 2. Els testimonis, tot ha sigut molt confús, els testimonis creuen que en el cotxe poder anava amb més gent. Poder eren 3 o 4 o 2, no estem segurs, però hi ha el risc de que durant la fugida
algú baixés al cotxe i que tinguéssim un assassí suelto pel carrer. Llavors la poli deia, uf, llavors un dels morts que estava dins el cotxe portava un iPhone, estava allà amb el seu iPhone. I la poli va dir, ostres, volem accedir a l'iPhone per veure les converses i si hi ha una tercera persona o una quarta persona. Però l'iPhone tenia aquestes coses modernes ara que s'ha de desbloquejar. Ara he vist a les pel·lis, eh? Ara que és amb empremta és més fàcil, perquè li agafen la mà i l'obren. Però llavors era el codi. No, en 2016 no hi havia empremta digital. Total, que la poli no podia desbloquejar el telèfon per saber si allà hi havia info per ajudar a resoldre el cas. I va demanar col·laboració a l'FBI, a Apple. I Apple va contestar que no. Perquè la privacitat dels meus usuaris està pel damunt de tot. Que no cola, que no cola. Llavors, quina és la meva humil opinió, no fonamentada en dades ni jo no sé res? La meva opinió és que al cap de 2 minuts el telèfon estava desbloquejat, però que el govern dels Estats Units, que sempre defensa la seva indústria, van aprofitar per fer una campanya de comunicació al món. Si tu fas servir tecnologia nostra, la nostra tecnologia té molta informació, però pots estar segur. La privacitat és molt important per nosaltres. Ni que siguis un malparit terrorista, pel davant de tot, la privacitat. I la notícia aquesta va sortir per tot el món. Que insisteixo, no m'ho crec. Val? Això és el 2016. Anem al 2022. Heu vist notícies d'aquest tipus? Un Apple Watch va detectar un càncer en una nena. Heu vist aquestes? Fixeu-vos-hi a partir d'ara. Cada 10 dies en veureu una. Una noia a Austràlia, en una granja, tenia un iWatch i van fer no sé què. I la noia d'Austràlia és notícia mundial. Molt raro. Un Apple Watch 8 salva la vida d'un home gràcies a la funció de detecció de cotxes. Es va fotre una pinya contra un poste i el rellotge va avisar. Super, super local, notícia mundial. Salva la vida d'una dona que estava patint un infart gràcies al seu rellotge. És un no parar. L'iPhone 14 salva la vida d'una parella que és, home, clar, si et tires per un barranco, què vols fer? Bueno, vale, d'acord. Què ens estan dient? Ja vam parlar de que les dades estaven segures amb nosaltres. Ara t'estic dient que m'hauries de deixar fer-la servir. Perquè si em deixes fer-la servir, et podria salvar la vida. Home, és una proposta... Home, salvar la vida... Salvar la vida... En sèrio, eh? Llavors, per mi això són campanyes. I si el 2016 es van començar a parlar de privacitat, el 2022 ens estan començant a parlar de drets d'ús de la informació. I és l'agenda de cap on anem. És claríssim, és claríssim. I crec que això és màrqueting, no és informació. I molt menys periodisme. Crec que això és màrqueting. Val? Al final de què estem parlant? Cap on estem anant? Hi ha una lògica, aquí s'han posat estupendos i li han posat intel·ligència, hi ha una lògica que a partir d'ara treballarà amb dades, algoritmes i capacitat de computació. Dades, algoritmes i capacitat de computació. Quanta més dada millor, que combinada correctament amb un algoritme podrà portar-nos a conclusions. Si jo tinc les dades del meu rellotge connectades amb l'Hospital Clínic, l'Hospital Clínic em podria acompanyar amb la meva diabetes, amb la meva cardiopatologia o amb el que sigui. Necessito, però, que l'Hospital Clínic tingui algoritmes capaços de llegir aquestes dades contínuament i detectar que cal fer alguna cosa. Si l'Hospital Clínic necessita processar les dades d'un milió de persones en temps real contínuament, tindrà un primer problema, que és l'algoritme, i un segon problema, que és el maquinorro que ha d'estar rebent dades en temps real d'un milió de persones constantment. Per tant, és aquest triangle. Dades, algoritmes, capacitat de computació. Dades... Necessito regles de joc per les dades, necessito regles de joc pels algoritmes i necessito regles de joc per com s'administra aquesta infraestructura, perquè vull que la pugui fer servir el Clínic abans que Volkswagen. Però no en tenim tants de superordinadors. Vull dir que haurem de discutir drets, drets i drets. Tot això demana una infraestructura i un marc regulatori i demanarà inversions. Aquesta transparència és el full de ruta dels propers 10 anys de tothom.
de l'energia, de l'automoció, de les assegurances, de la banca i dels serveis socials. Va d'això. Fixeu-vos, totes les paraules modernuquis de tecnologia no parlen de tecnologia. Què és Internet of Things? El sensor que genera la dada. Què és 5G? La xarxa que transporta la dada. Què és blockchain? La garantia que la dada no ha estat alterada i que, per tant, la puc fer servir. És fiable. I què és intel·ligència artificial? Utilitzo la dada per donar suport a la presa de decisions. Aquesta és l'agenda. Això és el que està passant ara. Estem desplegant la infraestructura per una economia de dades, no per una economia de converses i molt menys per una economia d'opinions. Per tant, hem de començar a treballar fort amb els drets que ens acompanyen en una economia de dades, que els tenim a les beceroles. Segurament, el Reglament General de Protecció de Dades de la Unió Europea és la legislació més avançada del món en protecció de dades i no arriba ni a la meitat del que necessitem. Per tant, aquí hi ha una agenda pendent pels propers anys. I això portarà a un tema, que sóc jo, portarà a un tema d'identitat. El que definirà la meva identitat no serà això, sinó el conjunt de dades que m'expliquen. Exemple, abans de la presentació, amablement han dit que jo vaig estudiar història, és veritat, a l'Autònoma. Jo sóc llicenciat en història per la Universitat Autònoma de Barcelona. I tot ja molt bé. I què, us ho creieu? Recordeu aquell que va ser director de la Guàrdia Civil que també deia que tenia un títol? Per què us ho creieu que jo sóc llicenciat en història per l'Autònoma? Com t'ho puc demostrar? La cartolina avui no l'he portada. Llavors jo necessito un altre sistema d'acreditar-me. Llavors, jo sóc una persona llicenciada i hauré de tenir un token que digui que sóc llicenciat. Sóc major d'edat i hauré de tenir un token que digui que sóc major d'edat. Estic en risc d'exclusió energètica i hauré de tenir un token que ho digui. I és la combinació de tokens la que configurarà els meus drets. Sóc propietari d'un pis a Sabadell i això em dona uns drets i uns deures. Però aquesta propietat avui està al registre de la propietat i amb un notari. No. Necessito pujar-ho a una capa digital per a partir d'aquí començar a administrar drets i deures. En la meva humil opinió, tot el disseny de polítiques de drets i deures passarà per un sistema eficient de certificació de qui sóc i a què tinc dret. Us ho porto a un altre territori. Sóc nascut a Girona. Avantatge competitiva. Val? Sóc nascut a Girona, criat a Figueres, visc a Sabadell. La meva feina el dia a dia passa per Barcelona. Ara diuen que faran un procés participatiu per decidir la reforma de la Diagonal i jo no puc votar. Però si la faig servir cada dia. No, vostè està empadronat a Sabadell. I a mi què m'expliques? Jo passo cada dia per la Diagonal i ho puc demostrar. El punyetero Google Maps ho demostra. Llavors, si hi ha una dada que demostra que sóc usuari, per què em treus el dret d'opinar sobre l'ús d'aquesta infraestructura? Estic empadronat a Sabadell, però els meus pares, que van morir, pobrets, vivien a Figueres i tenien un pis i, ostres, doncs mira, ojalà no hagués passat, però l'he heredat. Tinc un pis a Figueres. Quan a Figueres estan revisant el pla urbanístic, no tinc veu i sóc propietari d'un pis. És que vostè està empadronat a Sabadell. Què me cuentes? Que tinc un pis. Llavors, la gestió dels meus drets demana revisió, segur. I és un tema de dades, de tokens, etcètera, etcètera. Insisteixo, és l'agenda dels propers 10 anys. De com administrarem els serveis? Com administrarem els drets? Com administrarem les coses? Què passarà? El que passarà és que no pot ser, saps? Puta big data. Hi haurà una reacció, perquè si les regles de joc no són clares, jo no vull ser administrat per dades.
I si m'heu d'administrar per dades, si ens hem d'administrar per dades, hauríem de començar a discutir drets i deures. Per mi aquesta és la propera revolució social. Teníem la de l'accés, teníem la de la participació i ara crec que tenim la dels drets de la informació. Crec que apareixeran nous intermediaris que mereixeran prou confiança com per reunir la informació que dona peu a un servei. Totes les dades necessàries per administrar la meva salut, no sé qui les tindrà, però podria ser que no fos el CatSalut. El CatSalut sap les anàlisis de sang que vaig fer la setmana passada, però no sap la info, jo no em porto, la info del rellotge que diu que he dormit malament. Llavors, on te vehicularem tota aquesta informació? Aquest repositori d'informació on serà? Nosaltres, que som uns teòrics, donem per fet que això serà públic. Vull dir, administració pública. Crec que estem davant del risc més bèstia de privatització de l'espai públic. I sempre que apareix una tecnologia capaç d'alterar el poder, necessitem un moviment social per corregir-ne els abusos. Crec que això va de lluita social. Fixeu-vos, la revolució industrial va portar a la massificació del treball i a una pràctica abusiva del treball. Treballaven nens, no havia drets laborals, jornades de 12 hores, etc, etc, etc. I va fer falta un moviment social de lluita en defensa dels drets dels treballadors. Gràcies a un moviment social, la jornada laboral és de 8 hores, no sé què, no sé quantos, seguretat social, dret a l'atur, acomiadament improcedent... Malgrat això, 200 anys treballant els drets socials, avui no sabem si el de Glovo és un autònom o un fals treballador, no sé què punyetes és. Val? Vull dir que 200 anys després queda feina. Si al segle XVIII vàrem començar un moviment social en defensa dels drets al voltant del treball, crec que al segle XXI hem de començar un moviment social en defensa dels drets al voltant de la informació. Si el que va ordenar la societat industrial va ser el treball i els processos productius, el que endreçarà la societat digital són els drets al voltant de la informació. I crec que això no serà un diàleg amable, perquè qui té el poder mai el cedeix amistosament, perquè sí, el que no va passar al segle XVIII, a les portes d'una fàbrica, va ser, tots allà fent el cigarro, dius, avui porto 14 hores aquí. No pot ser. Anem a parlar amb l'amo de la fàbrica? Anem-hi. Vas a parlar amb l'amo de la fàbrica? Mira, amo, què? Truca, portem 14 hores treballant. A mi em sembla que això, el normal seria 8 hores, 2 dies de festa a la setmana, un mes de vacances pagades, si estem malalts, tal, i l'amo de la fàbrica va dir, ostres, ben vist, bon punt, jo això no ho havia, però tens tota la raó, fem-ho a partir de demà. No va anar així. I l'amo de la fàbrica no era un malparit. No, no té per què. No hi havia cap normativa que li digués que estava ben fet i que estava mal fet. Llavors diu, mira, jo, la fàbrica ha d'estar oberta tot el dia, perquè és que si no, en tornar a engegar el forn és molt car, llavors 24 hores obertes i he pensat 12 i 12 i està ple de gent que ve a treballar, per tant, quin és el problema? Està ple de gent que va cada dia a Instagram a donar dades, està ple de gent que va cada dia a Apple a donar dades, on està el problema? Quina característica té això? Necessitem gent disposada a defensar causes de tots assumint un preu personal. Uah. Però els necessitem, eh? Sí, la majoria de la gent anava a treballar a la fàbrica. La majoria de la gent va a les xarxes socials, on sigui. I no són males persones. Tothom té el dret a fer el que li roti. I de la mateixa manera que al segle XVIII hi havia gent que tenia tot el dret a anar a treballar a la fàbrica perquè necessito les peles per la meva família i no vull posar un risc, té tot el dret a no posar un risc, sort que alguns es varen sacrificar, va haver-hi morts, un tema sèrio, acomiadaments, lo mínim, val? Però també va haver-hi bufetades. Pues crec que estem en aquest punt. Aquesta transició cap a la dada, i estic acabant, a la majoria d'organitzacions, i vosaltres sou una organització, s'acostuma a fer en tres angles. O sigui, vosaltres ho fareu d'una manera, la Caixa ho farà d'una altra manera, Volkswagen ho farà d'una altra manera i el mercat de la boqueria ho farà d'una altra manera. Però aquestes maneres s'acostumen a resumir en tres maneres. Hi ha gent que s'orienta a la dada
i comença a anar a loco per fer bases de dades i per fer algoritmes i tal, perfecte, no tinc res a dir. Hi ha gent que s'orienta a l'usuari, al client, a l'usuari, i també res a dir, i hi ha gent que s'orienta al professional, a posar al dia les capacitats de l'equip. Són tres aproximacions. Les necessitem les tres, però gairebé ningú pot fer les tres a la vegada. Per tant, es tria per on es comença. I les tres són correctes, però surten tres fulls de ruta diferents. I quan parles amb organitzacions, a la segona conversa veus claríssimament si estan amb la 1, la 2 o la 3. I no és una crítica, només és per entendre com ho estan intentant, com ho estan lluitant. Si no estan en cap de les tres, és inquietant. No? Quatre claus. Això va de volum. Si són algoritmes, és volum. Catalunya no té el volum. Espanya no té el volum. Si hem de pensar algoritmes i sistemes, poder que comencem a ajuntar-nos amb xarxes com a mínim europees. Els problemes que tenim aquí poder els hem de compartir amb algun francès i amb algun italià, si no, no tindrem mai el tipus d'algorítmica que necessitem. Segona, això va de confiança. Si vull treballar amb dades, les he de mereixer. Les dades no es capturen, es mereixen. Per què un usuari m'ha de donar les dades a partir de les quals jo potser el podré ajudar? Per què li he de dir a algú el meu nivell de sucre en sang o el meu pes? Mira, sucre en sang encara li diria, però el pes em fa vergonya, no li diré. Llavors, és un tema de confiança. Val? La tercera és, hem d'estar disposats a fer les coses d'una altra manera, una miqueta millor no és suficient. Abans el conseller deia que estem això de xarxa òmnia, demana no sé què, atreviu-vos a fer-ho d'una altra manera. Això no és evolutiu. Atrevim-nos a fer-ho d'una altra manera. I la quarta és, tot el que us he explicat és l'agenda dels propers 10 anys amb la condició de que hi hagi una miqueta de ritme. Que jo us hagi dit que són 10 anys i que no és tan vertiginós, que no serveixi com a excusa per agafar-se un calma. Són 10 anys si anem a la idea. Si no anem a la idea, no seran 10 anys i el disseny vindrà d'un altre lloc. Calla que no vingui d'Estats Units. Tenim dues opcions, o bé d'Estats Units o bé de Xina. De Xina jo diria que no, calla que no estiguem, insisteixo, davant d'un procés heavy de privatització del que fins ara eren capes de servei públic. Salut, ensenyament, justícia. Quan tardarem a tenir un algoritme que fa sentències de casos de divorci? I aquest algoritme on s'haurà dissenyat? Quan tardarem a tenir un algoritme que concedeix automàticament el bo social? I aquest algoritme on s'ha dissenyat? Etcètera, etcètera, etcètera. Espero que us hagi semblat raonablement interessant. Només una última pista. Jo em vaig dedicar al paleolític, quan vaig fer el que feia. I en el paleolític vàrem descobrir una tecnologia que era el foc. És tecnologia, el foc. Vàrem descobrir una tecnologia que és el foc. 10.000 anys després, o 20.000 poder, o 120.000, és igual, el foc continua cremant. Si és una tecnologia que encara avui genera desgràcies. És una tecnologia que encara avui ens cremem, tenim ferides, cicatrius, es crema un edifici, tots vosaltres teniu una cicatriu per foc, si no és penjant una camisa, és fregint un ou ferrat, i si no, un petardo de Sant Joan. Els nostres fills, tots els hi hem dit, el tanto, no toquis, el tanto, no sé què. Portem 100.000 anys dient a tothom el tanto amb el foc que crema i tots tenim una cicatriu pel foc, tots. Però no estem disposats a deixar de fer-lo servir. No estem disposats a prescindir del foc perquè clarament es viu millor amb foc que sense. Tinc escalfor, il·lumina, menjo calent, té totes les gràcies del món i és perillós. La tecnologia digital és el foc del segle XXI. Accepto que té riscos. No estic disposat a deixar de fer-lo servir. La vida sense foc és pitjor i l'únic que exigeixo és el meu cos de bombers i les meves normatives de prevenció d'incendis. Però vull fer servir el foc, perquè si no, no tinc camí. Gràcies. Fem allò de les preguntes, queixes, comentaris, debats i el que considereu.
Et veig una mà allà al fons. He vist una mà... Crec que t'està arribant un micro de manera màgica. Merci. Quan parlaves de que s'està fent com una escissió, que hi ha la tecnologia que està desenvolupant als Estats Units i la tecnologia que està desenvolupant Xina, i que en Europa no estem desenvolupant una, però que tenies alguna teoria, no sé si al final has acabat com fent referència a això. Vale. O... Gràcies. Vale. Ho havíem pactat, eh? Que... No, jo no deia que hi hagués una tecnologia, sinó una... No em preocupa tant la tecnologia, que és un problemón. Jo no anava tant per qui fa la tecnologia, sinó per qui dicta les regles de joc d'aquesta tecnologia. Sota quin marc polític, polític en el sentit més xulo de la paraula, organitzem aquesta tecnologia. Llavors, abans he dit que els xinesos tenen una proposta en què la tutela correspon a l'Estat, els americans tenen una proposta que diuen que la tutela li correspon al mercat i que nosaltres creiem que la tutela li correspon al ciutadà. I també he dit que nosaltres, hòstia, el nostre és molt teòric. Crec, i em sap greu, que Europa no arriba a temps, Europa encara no està organitzada, i si voleu entro en detall dels problemes que té Europa, però són molt evidents, Europa encara no està organitzada, si ho compares amb el nivell d'organització que té Xina i el nivell d'organització que té Estats Units per fer una proposta unificada. No? A Xina no hi ha dissensió, a Europa n'hi ha molta. Anglaterra acaba de sortir, Polònia està fent el burro, si voleu parlem del cas espanyol, etc. Evasió fiscal. El president de la Unió Europea era un senyor de Luxemburg. És que és molt raro, saps? Llavors, clar, és que és evasió fiscal pura. Vull dir que tenim molts problemes a Europa. Per tant, no estem cohesionats per fer una proposta al món. La meva proposta, i intento ser ràpid, és... Jo crec que ens perjudica parlar d'Estats Units i Xina. Perquè es posen ells en el centre del disseny. I la meva proposta, absolutament teòrica, que no té cap recorregut, però jo insistiré, és... Ens interessa més parlar de que no hi ha tres models, sinó dos, i que són Orient i Occident. I clarament jo formo part de l'equip d'Occident. No és que perquè és més xulo, és que és el meu. Encara que no m'agradi, és el meu. El que no, segur que no sóc jo és de l'equip d'Orient, segur. Llavors, si en lloc de parlar de Xina, Estats Units, parlem d'Orient i Occident, ostres, de cop i volta és una conversa en la que jo tinc drets. Jo sóc d'Occident. I Austràlia, i Sud-amèrica, i Canadà, i Japó, i Singapur, que també són Occident, malgrat estar geogràficament on estan. Llavors, Occident, ens hem de posar d'acord en el model. I en aquesta discussió del model d'Occident, Estats Units defensarà unes coses i nosaltres unes altres. I ells parlaran de mercat i nosaltres parlarem de ciutadà. I construirem un model junts. Crec que el destí dels propers 20 anys és construir un model junts als d'Occident. Ara estem lluny d'això. Europa posa multes als Estats Units en lloc de seure-se a construir el model. No ens agrada com ho fa Google i li fotem una multa de 800 milions d'euros. Està bé. Si el següent pas fos seiem junts a quin és el marc que fa que no anem a cop de multa. No? Jo sí que crec que hem de passar de la multa a la col·laboració. I això és un moviment molt polític, però no hi veig alternativa. I tinc la convicció de parlar així perquè en el meu marc mental no treballo en finestres de 3 anys, sinó en finestres de 20 anys. Que no és ni millor ni pitjor que el de 2 anys, però algú ha de fer també de pensar en finestres de 20 anys. Llavors, en finestres de 2 anys sóc incapaç de dissenyar una solució, en finestres de 20 anys hi veig un camí. Llavors, sóc molt optimista a 25 anys vista, els propers 15 són una merda. Però sóc optimista. Penseu que jo vinc de paleolític inferior i que quan trobàvem un objecte i el datàvem, ens sortia. Això té 120.000 anys, més o menys 6.000. Llavors jo, per mi, 6.000 anys amunt avall
Llavors, per mi 6.000 anys és marge d'error, dir que tinc una solució a 20 anys és... superguai. Més qüestions? No sé si podria explicar-me gaire bé, perquè tinc la veu destrossada. Sort del micro. Sí. Jo volia parlar sobre el tema dels drets que has comentat. I jo no veig la gent molt conscienciada sobre els drets digitals. I jo crec que realment és un camp de batalla important, perquè és com definirem la nostra ciutadania del futur. M'agradaria que ens aprofundissis aquesta lluita sobre els drets de la ciutadania en l'àmbit digital. T'ho agraeixo molt. També m'interessa molt aquest tema. Crec que estem cometent un error de... El que diré ara... Us estimo tant que m'atreveixo a anar una miqueta suelto. Us prego que no malinterpreteu les meves paraules. I espero no ser sospitós ideològicament d'estar tonto. Val? Però crec que tenim un problema amb una certa idea de democràcia. Uf, vaya jardí, jo sol, eh? No és necessari que tothom estigui d'acord. La lluita pels drets laborals no va esperar a que tots els treballadors ho entenguessin. I molts, abans ho he dit, molta gent treballadora anava cada dia a treballar a la fàbrica i el tema no es tractava en convèncer-los a tots, sinó en començar la lluita. Jo no puc esperar a tenir tothom convençut a començar la lluita. Llavors, que hi ha molta gent que regala o que actua amb poca consciència en l'entorn digital, no vol dir que el meu focus hagi de ser prioritàriament donar-los consciència. Poder sí que hi ha un grup de nosaltres que s'ha de dedicar a donar-los consciència, però hi ha un altre grup que ha de començar a lluitar els drets sense esperar-se més. Perquè si espero que tot el grup estigui d'acord, que tot el grup ho hagi consensuat, que tot el grup ho hagi debatut i que tot el grup ho vegi clar, crec que està segur que no arribo. Són dos processos paral·lels. Benvinguts als esforços de crear consciència, benvinguts, només faltaria, però en paral·lel no esperem a ningú. Si estem convençuts d'un dret que fa falta, som-hi. I crec que últimament hi ha una tendència a que res és legítim si no està sustentat per àmplies majories. I sí que és una conversa perillosa que... segons com la interpretes, semblarà que estic d'acord amb Vox. No. Val? O sigui, no. Val? Però no necessito construir majories per lluitar causes. I crec que obligar les causes a construir majories debilita les causes. Superdelicat, això, eh? Fora de context... És una cita que fora de context me penalitza, eh? Espero que ens estiguem entenent. Penalitza tant que no ho diem. Bones. Faig referència a les preguntes que s'han fet en el document col·laboratiu de les persones que estan veient en streaming. En Xavier, del Punt Òmnia de Riera Bonet, pregunta si creus que en un futur la xarxa Òmnia adoptarà la tecnologia blockchain. És més llarga, però com que estem així justet. A veure, si m'enrotllo massa, que algú em faci una gestió. Queden... La tecnologia blockchain m'interessa un rave. No és rellevant. El que és rellevant és que aquesta societat necessita una altra manera de certificar les coses. Si a algú no li agrada la tecnologia blockchain, que em posi una altra taula. Però, mentre no en tingui una altra, faré servir qualsevol tecnologia que m'ajudi a certificar coses sense passar per la presencialitat. El sistema que tenim ara de fixació de drets és medieval, siguent generós.
Abans us he dit que tinc un pis a Figueres que era dalt dels meus pares. És propietat meva perquè vaig anar al notari a fer una acceptació d'herència. Val? I si ara el volgués vendre, hauríem d'anar al notari, el comprador i el venedor, per donar fe d'una operació i després anar al registre de la propietat. Això és medieval, perquè això obliga que el comprador i jo puguem anar físicament i presencialment a Figueres. I per moltes operacions de la nostra vida quotidiana, jo puc tenir tractes amb una persona d'Austràlia i una altra de Singapur i anar al notari és un merder. Llavors, que aquesta persona tingui que venir a Figueres presencialment per firmar les escriptures és dificultar que jo faci aquesta operació amb un australià. Blockchain és una solució a que dues parts reconeguin un dret operant només a la xarxa. Per tant, no és que jo estigui a favor o en contra de blockchain, és que necessito sistemes d'acreditació digitals. Jo avui el millor que conec és blockchain, però si algú confirma que blockchain està mal parit, en fem un altre. Però el que no puc fer és continuar anant al notari per fer qualsevol cosa. Algun parent de notari a la sala? M'he explicat, no? Vull dir que el tema no és blockchain sí, blockchain no. La xarxa Omni haurà de treballar amb una certificació de drets que donguin accés a serveis, etc., diferent a l'actual? Segur. Serà blockchain el que faci falta. Raku. Ai, gràcies. Oh, hola, Genís. Red, volia agrair, crec que tota la conversa, sencera, bueno, conversa, la teva explicació, perquè crec que ens interpel·les i estàs parlant de sobiranies, no? No, altres vegades que t'havia escoltat no t'havia ubicat tant en aquí, no? I llavors t'agrairia si pots, no sé si de desenvolupar o ubicar-nos en els tres camins que has indicat de desenvolupament dels propers anys, on ens hauríem d'ubicar, no? Perquè em sembla que som, que tenim una funció aquí de defensa de drets i tenim una funció de sobirania digital i per tant, cap a on ens hem de capacitar o cap a on hem de caminar, no? Perquè aquests algoritmes que definiran o que defineixen les nostres vides puguin ser oberts i democràtics i puguem estar. Com hem de defensar models de desenvolupament més oberts, bueno, la democràcia sempre està per darrere, bueno, com parlar de sobirania en aquest àmbit digital i des de la funció que tenim com a agents que estem en l'àmbit de lo social. No? No seré tan arrogant de dir ara que sé el que heu de fer, perquè és veritat que no ho sé. Sí que és veritat que estic disposat a participar, ajudar i col·laborar desinteressadament en tot el que em proposeu, si és que considereu que puc ser útil. Hi ha un slide que he posat que és que crec que la majoria estan fent, hi ha tres estratègies: orientació a la dada, orientació a l'usuari i orientació a l'equip. Com que sou una xarxa, no em semblaria malament que us organitzéssiu amb tres equips, poder quatre o cinc, perquè segur que teniu més problemes, eh? Però del tema que jo estic portant avui aquí, aquests tres. Quina és la vostra organització respecte al tema de dades? Quina és la vostra organització respecte al tema usuaris? Quina és la vostra organització respecte al tema capacitar-vos vosaltres mateixos com a professionals amb aquest tipus de coses? I crec que són tres agendes que poden anar en paral·lel. Si fos el tema dades, totes les dades de ciutadania sensibles per construir una bona política de serveis socials, on estan? Qui les té? Qui les administra? A la Conselleria d'Exteriors hi ha el tema de dades obertes. Bueno, doncs mira, a parlar amb Exteriors. Exteriors, dades obertes. O sigui, més lluny no pot estar, eh? Bona gent, per cert, però... Llavors, hi ha una feina de garbellar tot el sistema de dades públics que ens podrien estar ajudant a fer. Celnex té una solució per la qual posa sensors en un domicili i podria avisar de risc de pobresa energètica, perquè si hi ha quatre persones i estàs per sota de 16 graus, bé no anem. Llavors,
qui posa el sensor, de qui és, si és a Cellnix, no és a Cellnix, això no hi entro, però hi ha tot un angle que serien dades, les que ja hi ha i les que podrien haver-hi, per disparar aquests serveis proactius sense esperar que vingui algú a demanar ajuda. Per posar un exemple. No? Tot el tema de l'usuari en el centre, jo crec que és un debat general de l'administració que algú ha d'abanderar i que jo crec que ara està una miqueta... la pilota és com un partit de dobles a tennis. Jo he vist a la tele, jo no faig esport, però, i no m'he lesionat mai. Però és com quan tiren la pilota i va al mig i qui hi va? Qui va per la pilota? Qui va per aquesta pilota? El Cetiti? Vosaltres? Qui hi va? No sé, parlem-ne. I la tercera, de capacitació vostra, això és recurrent, ha estat sempre a l'agenda, que no deixi d'estar-ho. No sé si t'he contestat, però... I aquella slide que he posat, aquestes tres coses, era com una... com un passe. Bueno, primer de tot, gràcies, perquè sempre és un luxe escoltar-te i bueno, reflexionar a partir del que dius, no? És curiós perquè amb tota la cronologia que has fet no has anomenat una paraula clau per als que treballem en tot això tants anys, que és el tema de bretxa digital, no? Sí que és... Accés. Accés, sí, per mi, però... accés és escletxa digital. Exacte. Llavors, una mica, nosaltres podíem tenir una cronologia paral·lela de totes aquestes fites que van associades a la lluita per minimitzar o acabar amb la bretxa digital. Estic d'acord amb tota la cronologia que has fet i l'evolució final de la fita de la lluita pels drets de la privacitat, bàsicament, no? Jo no sé si, potser és una reflexió meva, no cal que la contestis o no, però no sé si en aquests moments s'està ajuntant, perquè tota lluita necessita un armament, no?, per fer-la, no? No sé si estan coincidint per primera vegada la lluita amb l'armament que hem de tenir per combatre aquesta lluita, que és dominar aquesta tecnologia, no?, que és una mica la nostra feina final, no? Ara la nostra lluita per la bretxa digital va associada amb el que tu deies, no?, la capacitat que tingui el ciutadà per personar-se, per ser un ciutadà actiu amb aquesta lluita que ens ve per davant, no? Llavors, jo crec que la lluita passarà per dominar aquest armament, aquestes eines que ens permetin ser actius amb aquest objectiu. No sé, és... No sé. Absolutament d'acord. Aquesta tecnologia forma part del problema i forma part de la solució, claríssimament. Jo, com a ciutadà, puc fer coses que no podia fer gràcies a aquesta tecnologia. Gràcies a aquesta tecnologia ens podem coordinar. Gràcies a aquesta tecnologia, parlar de col·laborar amb els italians no és una bestiesa, és absolutament raonable. Gràcies a aquesta tecnologia, vertebrar-nos en xarxes operatives és possible. I gràcies a aquesta tecnologia, de la mateixa manera que se saben masses coses del ciutadà, jo puc saber masses coses de les empreses i de les administracions. Aquell polític que va dir que tenia un títol universitari i va resultar que no el tenia, ho dic així en genèric perquè són diversos, val? No és que un periodista d'investigació ho descobrís. És que és impossible ara mentir i que s'aguanti en públic gaire temps. Segurament una persona del personal, un professional del personal d'administració de la universitat, fart de sentir la mentida, va alabar públic que allò era mentida. I això és sistemàtic. Ara, Nestlé diu que no fa servir oli de colza, oli de palma, perdoneu, per fer servir els Kit Kats. Va haver-hi una campanya de Greenpeace en contra de Nestlé perquè en el Kit Kat feien servir oli de palma. I això desforestava la selva, els goril·les, un drama. Perfecte. Llavors, en Nestlé va dir, no faig servir oli de palma. Més li val, perquè si em fa servir ho sabrem. Perquè si ara un dia entra una garrafa d'oli de palma i la tiren allà a la pasta que estan fent, és impossible que no ho sapiguem. Perquè el mateix operari que està tirant l'oli de palma, ell mateix, amb l'altra mà, farà la foto
Estem en el millor sistema de control de la història, que també ens controla a nosaltres. Però és el que tu deies, és problema, he de defensar uns drets i és arma. Puc treballar per una societat encara millor. Com que jo soc un optimista, penso que em vigilen i puc vigilar. L'altre dia, això, la mateixa pregunta, de què podríem fer nosaltres, jo defensava que ens hem d'organitzar amb equips. Com a Òmnia podríeu fer, no sé, he fet una proposta, però com a ciutadans crec que ens hem d'organitzar amb equips. I llavors cadascú la cabra tira al monte. Jo defenso que podríem organitzar-nos amb... Jo tinc molt clar de quin equip soc. Jo crec que cal un equip de vigilància. Cal un equip de vigilància. S'han publicat els pressupostos de l'Estat. Jo m'ho vaig a mirar. Coneixeu la gent de Fibio? Cada dia miren el BOE. A veure què ha sortit. Que sapigueu que hem comprat 4 submarinos. Què dius ara? Saps? Vigilar. Pum, pum. Equip de vigilància. Els reconec, eh? Conec gent del meu entorn que vigila. Que mira la contractació pública que ha fet l'Ajuntament de no sé quantos. Vigilen. Hi ha un segon equip de gent que molesta. Indispensables. La Simona molesta. Val? Gràcies. Gràcies per molestar. Llavors, el que vigila diu que sapigueu que hem comprat 4 submarinos. El que vigila diu que sapigueu que les dades dels nens van a parar a Google perquè totes les escoles estan fent servir Google sense haver-s'ho pensat massa. Això ho diu el que vigila. Després va un i comença a molestar. Per què ho feu, això? Entra una pregunta en el ple del no sé quantos i comença a preguntar, a molestar, a molestar, a molestar. Després hi ha els que proposen. Jo sóc de l'equip dels que proposa. M'incomoda molt molestar. I vigilar demana una persistència que jo no tinc. Llavors, hi ha gent que vigila, hi ha gent que molesta, jo sóc dels que proposa. I després hi ha l'equip dels que actuen. El conseller acceptant el càrrec. Perquè jo opino, però no accepto el càrrec. Qui accepta un càrrec avui dia? Vosaltres teniu... Els que actuen, vosaltres actueu. Llavors hi ha els que vigilen, els que molesten, els que proposen i els que actuen, que assumeixen una responsabilitat. És un bé molt escàs. Ara lo fàcil és matxacar a qualsevol persona que accepta un càrrec públic. Però, ostres, algú l'ha d'acceptar, eh? Si no, no puc treballar. Però aquestes 4 feines són possibles perquè tinc aquesta tecnologia. Sense aquesta tecnologia jo no podria vigilar. Sense aquesta tecnologia jo no podria molestar, etc. Soc molt optimista. Ja ho tindríem? Doncs crec que ara hi ha Piscolabis i Rock and Roll. Moltíssimes gràcies.